que tenim estos dies. I tornem a la Setmana Santa, en una localitat que també la festa de Setmana Santa és festa d'interès turístic nacional i que el divendres sant farem la retransmissió en directe del soterrar. És al Cira, en el cor de la Ribera, perquè el diumenge passat va tindre lloc l'exaltació del bombo i del tambor. I ahir, entre el bombo i el tambor, Geno Felguera, i enhorabona a la cofradia de Jesús Nazareno, que enguany s'ha portat el primer premi. Els tambors i timbals de la ciutat d'Alzira tornen a sonar. Estem a la 10ª jornada d'exaltació del tambor i bombo de la ciutat. Els alzirencs es faran disfrutar dels gots de la festa. Avui és el dia de la tamborada d'Alzira i el dia que se trenca l'hora a partir de les 12 de la nit. Teniu concurs també, no? Sí, és un concurs en el que fan el toc tradicional de cada cofradia o de cada germandat. Cada cofraria té el seu ritme, crea les seues composicions de tambors. Alzira és molt coneguda per això, veritat? Cada cofradia toca el seu toc particular i després en l'exhibició i concurs ens demostraran una miqueta més de lo que han estat preparant durant les setmanes, que estan ensaiant pràcticament tots els dies, i són tocs característics creats especialment per a l'ocasió per cada una de les cofradies. Vos sentiu enguany a l'ostentar el càrrec de clavaris? Estem molt contents i molt orgullosos de representar a una Setmana Santa tan important com és la d'Alzira. Molt orgullosos. Què diria vostè de la Setmana Santa alzireña, per a qui no la conega? Ha sigut algo que yo he visto toda la vida. Entonces, pues es una Setmana Santa molt completa i participem d'una manera global en tots els actes que se programen pràcticament des d'avui fins al dia de la resurrecció. Gran expectació al Palau d'Esports de la capital riberenca, on el soroll dels tambors ha sigut el principal protagonista i que cada any ens sorprèn amb noves melodies. Alzira, que té una Setmana Santa molt singular, els docels, que són les representacions en les cases de les escenes de la Passió del nostre Senyor. Divendres Sant, retransmissió en directe des d'Alzira de la processó del Sant Soterrar del Senyor. Bueno, i des d'este lloc tan bonic, les palmeres, els